Ei, Mariona, et noto estrany avui. Què et passa? És que una noia meva ha posat una foto d'Insta amb un cos de 10 i penso, perquè no puc ser com millor. Pensa que aquesta foto pot haver estat editada, retocada o que simplement ensenya el que a ella li agrada. Ja, bueno, és que jo la coneixo en persona i de normal, ja és molt guapa. I penso, perquè no puc ser com ella, tan perfecta, tan genial. Jo també la coneixo i t'he de dir que va super maquillada. Bueno, és que potser és la solució, començar-me a maquillar com ella. Així en tapos grans, les peques... I no sembla la cara tan quadrada. Aquesta no és la solució. Tu tens moltes virtuts i coses bones que no t'has ni de maquillar ni d'inventar. Pensa que la teva confiança et farà estar molt millor darrere les càmeres. Ja, bueno, tens raó, Marcel. Tinc de deixar de preocupar-me tant per això. Però és que és impossible, tot el dia veient coses tan ideals. En el TikTok has de seguir persones que siguin reals, que no utilitzin filtres. Aixeca el cap i mira al teu voltant. Per gustos, els colors. Ja, tens raó.